Estem així amb la gent de Facua. Tenim molt d'interès en conèixer aquesta associació de persones consumidores que, a més, permanentment feu un treball molt interessant en els mitjans. I Domènec i Pau, què és això? Què és Facua? Com podríem definir Facua? Bé, Facua som una associació de consumidors i usuaris en acció, és el nostre cognom, anem a dir, i som l'associació, la delegació i l'associació jurídicament parlant de la Comunitat Valenciana en representació de Facua. Nosaltres es fundem a través d'una associació valenciana de Castella. Ara entrem sí? En això. Sí, volia presentar-vos perquè Domènec Bernard Agustí és el president de l'associació. És membre de l'associació des de la seva constitució en la Comunitat Valenciana, jubilat de l'administració local i psicòleg. I per l'altra banda, Pau Bernard García, secretari general, és llicenciat en Economia, responsable de diferents departaments de treball de l'associació, com reclamacions, administració, comunicació a la Comunitat Valenciana. I la primera pregunta que vos volem fer és com, Domènec i Pau, s'emboliqueu en això d'una associació de consumidors. M'imagino, Domènec, quan tu te vas embolicar eres encara funcionari d'administració local, però sí, continues allà. Veure, encara treballava en l'administració local. Va ser per un amic que sabia que jo sempre he estat en moviments socials, va contactar amb mi perquè des de Sevilla contactaren en ell, en Pepe Fons, i li van proposar crear l'associació de consumidors així en la Comunitat Valenciana. Aleshores, pues, jo ell va pensar en mi, perquè com treballava a l'administració, dic, mira, tu podies fer de secretari, alçar acta i fer els papeleos i tal, i bé, dic, vale, pues... Te van embolicar, no? Exactament. I malauradament ell l'any va faltar i em va tocar a mi assumir la presidència perquè ell va ser el president fundador. I ahí estem peleant perquè considerem que jo he estat també molts anys en el sindicat com a delegat sindical en comissions obreres i considero que els treballadors necessiten que es defenguin. Sabeu que els sindicats defensen els treballadors dins de l'àmbit de l'empresa, la seva competència és dins de l'empresa, però les associacions de consumidors el que fem és ocupem l'altre lloc que no arriben a fer els sindicats en quant a defensa econòmica dels ciutadans, que és en la societat. La societat, nosaltres representem els treballadors i a tota la ciutadania en el sentit de defensar els seus interessos econòmics a l'hora de que compren un bé, siguin usuaris d'un servei i tal, i que se senten estafats perquè el producte que han comprat no se correspon amb el que han pagat o per un servei que també han pagat uns diners que després no s'ha donat. Entonces, davant d'aquestes situacions estan les associacions de consumidors que defenem a la ciutadania en general front als abusos de les empreses. Molt bé. I tu, Pau, com t'emboliques? Bé, un poquet a través de Domènec, evidentment. L'associació comença a funcionar. En aquells moments pues, jo sentia en casa de tant en tant Facua. Dius, això? Això què és? Tenim una persona treballant, jo estic fora en l'estranger una temporada i quan torne pues, fas entrevistes, fas històries i d'un moment a un altre sorgeix la possibilitat de tindre temporalment un treball i comença a treballar unes hores per d'alguna manera substituir a la persona que s'havia marxat i veure un poquet com funcionava l'associació i a partir d'ahí començar a descobrir un món perquè, com has dit, jo soc llicenciat en Economia. No veus una eixida en la meva manera de pensar lògica en un banc o en un sector d'aquest tipus i poquet a poquet el cuquet diguem polític vaig plenant-lo en Facua i a partir d'ahí pues, va creixent la meva implicació i sentiment de pertenència en l'associació i a més pues, també va formant-se la possibilitat de que siga un mitjà de vida, no només a nivell de militància política i ahí he crescut en l'associació, porto ja 10 anys, no, 11 anys en l'associació, des de, com ha dit Domènec, que jo
entre en el moment que estaven en 10-15 hores i poquet a poquet per culpa de, bueno, per culpa o per els fraus massius que van haver com el Dieselgate, les clàusules sol, comencem a créixer d'una manera important, també perquè l'associació FACO a nivell nacional té, com he dit abans, tenim aquest recolzament no només burocràtic, sinó també per a que s'entenga de marca, i aleshores quan el nostre portaveu, Rubén, parla en la televisió, pues, el preu del pa puja i rebrem cridraes, i aleshores en aquests casos massius pues, rebrem una gran quantitat de socis, ahí comencem a créixer, jo comencé a tindre més hores, comencé, com he dit abans, a plantejar-me com seriosament el meu pla de vida militant i treballant en l'associació, i a partir d'ahí, pues, bueno, com he dit abans, pues, va creixent la meva implicació i sobretot pues, dedicació, que al final... Pues, bé. Treballeu, definiu en FACUA, veient la vostra pàgina web, que ara donarem, i contactes i tal, la informació, la formació, el que és la defensa també, o reclamacions... I, a més, per lo que comptes, és molt interessant perquè, clar, cada vegada tenim més aquesta dualitat de pensar globalment i actuar localment, però a vegades tenim que pensar localment i actuar globalment, perquè el capitalisme este moltes vegades tan exagerat, no? I m'imagino que... Què tipus de moviments vegeu, d'abusos sobre els drets dels consumidors i consumidores esteu veient que estan augmentant? Darrerament, el mercat on més estem creixent els usuaris a nivell de participació és el digital, i els abusos en el sector digital cada vegada són més grans, al final són estafes molt similars a les que abans teníem en el dia a dia, el timo de l'estampeta, però via digital, encara que després n'hi ha moltes situacions i moltes coses que habitualment quan anàvem al banc i mos diuen que heu de llegir o en el segur, heu de llegir totes les pàgines. Ara nosaltres estem molt, molt acostumats a donar-li el xec a les condicions particulars d'una web, de qualsevol compra, qualsevol registre. Ja moltes vegades mos registrem en webs i no sabem el que realment estem donant-li l'ok. I no és que sigui una estafa, però després ens queixen que rebrem, per exemple, trucades d'espam. I a lo millor és perquè simplement ens hem registrat en una web, hem donat permís a aquesta web per a fer ús comercial de les nostres dades, i a partir d'ahí, pues bé, no és que sigui una estafa en si, però sí és un abús, i tenim que ser conscients de en el món en què ens vivim, com tu has dit, país que siga xicotet i estem així, però és global, i per exemple fa poc vas participar en unes jornades en la Comissió Europea sobre diguem els anuncis en xarxes socials, i el problema principal a l'hora de regular, que després la conclusió és de anem a fer el mateix que fem en la tele, regular els horaris, regular, però que no n'hi ha que inventar res, però sí que és veritat que com controles tu a un americà que està fent algo legal en el seu país, però que així és un abús o està limitant-se. Aleshores, totes aquestes coses és veritat que podem pensar localment, però tenim que ser també pragmàtics i pensar que vivim en un món que cada dia mos menja a nivell de tot, de màrqueting, de tenim que això, i tots els dies estem sofrint un bombardeig constant de necessitats que no teníem fins a que les hem rebut. N'hi ha una dita que comenta que els espanyols i els valencians en general mos queixem molt, molt, però protestem poc. Quin plantejament... la gent realment se preocupa, presenta reclamació, denuncia, defensa els seus drets, o a vegades, però inclús per desconeixement, no sap quins són els drets? A veure, n'hi ha gent que desconeix, que té la possibilitat de reclamar, n'hi ha un altre sector de gent que diu, pues, m'han estafat, pues no reclame per, jo què sé, 50, 200 euros, 100 euros, pues no presente reclamació. Perquè la gent se sent avergonyida. Però també és ben cert que... Tu com a psicòleg, a vegades el que és estafat té una certa vergonya de reconèixer que l'han estafat i no vol ni nomenar-lo o fugir. Jo puc dir que sí, perquè he tingut gent, he treballat en tots els llocs en FACUA i cara al públic és el primer que vas fer, i he tingut un cap d'estudis d'un institut, diguem-me, és que me dona vergonya dir-ho, perquè tinc una formació, tinc tracte constantment en xet i tinc que estar constantment arreplegant dades i processant-les,
I me dona vergonya dir que m'han estafat en una tonteria, que era una tonteria, però li dic, no, és que aquestes persones que treballen de comercials i tal, estan entrenades per a aquest tipus de pràctiques. Però bé, també, també és veritat que n'hi ha gent que és, podem dir, combativa o que s'estima molt i té amor propi i per un euro presenta una reclamació. Nosaltres hem tingut socis de que, mira, han anat a pagar al banc i me volen cobrar un euro per ingressar en caixa i no per... no, pagar el rebut, millor dit, per caixa i no pagar-ho domiciliat. Bé, doncs aquesta gent ha vingut a presentar una reclamació per un euro perquè pensen que és il·legal i, afortunadament, nosaltres vivim d'aquesta gent que és conscient de que té dret a reclamar i que, bé, és possible que de vegades ve gent que vol presentar una reclamació davant coses que potser nosaltres veiem que no té dret perquè la llei, malauradament, és injusta i contempla ixe abús. Aleshores, pues, nosaltres diguem, a veure, si tens raó, anem a per totes i anem a guanyar. Però si no tens raó, nosaltres aconsellem a... Mira, no podem... I que moltes vegades tenim més un problema de criteri de justícia que no criteri legal. Entonces, moltes vegades nosaltres també ho diguem als socis que ens porten una reclamació que en el seu cas, com diu Domènec, jurídicament potser no té una viabilitat perquè no n'hi ha una llei o perquè n'hi ha un buit del qual s'aprofiten, però també nosaltres operem per un criteri de justícia, que de fet, per exemple, les juntes arbitrals n'hi ha aquests dos, en equitat o en legalitat. I per ahí és molt interessant que el que esteu dient, que el ciutadà defensa els seus interessos, encara que a lo millor legalment és complicat perquè ja se preocupen els lobbies i de més de regular a vegades la qüestió legal o jurídica, però és molt important el que dius perquè a més vosaltres sou coneguts també per una sèrie de campanyes informatives o de pressió mediàtica que és molt interessant, perquè, clar, a vegades una empresa, la reputació no és ja el que furta o ha tret il·legalment o alegalment algun ciutadà, sinó que la reputació també li preocupa i, per tant, denunciar aquesta qüestió de justícia pues, també és molt interessant, no? Sí, jo crec que per ahí és una de les nostres forces i, de fet, jo crec que també és un poquet en el que basem. La llei és interpretable, no? I moltes vegades els mitjans de comunicació, que a vegades són portaveus de segons quina empresa està en el seu accionariat, pues fan una interpretació de la llei o fan una interpretació molt, diguem, laxa, pues nosaltres fem una interpretació al favor del nostre... diguem, l'audiència, l'usuari i treballem també en ixa vessant i sobretot de justícia. Al final, si es deixa un foradet per entrar, pues intentem entrar igual que fan les empreses. De totes maneres, també dir que en moltes ocasions, com tu has dit, no és només ja que facin pressió i se regule a favor de lobby, o sea, que els lobbies facin que se regule a favor de les empreses, sinó és que la mateixa... Perdona, se m'ha anat... Nosaltres recomanem a la gent que és veritat i nosaltres mateix ensenyem a la gent com fer una reclamació i com presentar-la. La pot presentar qualsevol, no fa falta una associació de consumidors. Però sí que canvia molt davant de l'empresari el que uno vagi i diga vinc a presentar una reclamació. Ah, pues no tenim fulls de reclamació. Clar. Si diu vinc de part de Facua, d'una associació de consumidors, a presentar-la. Ah, un moment, ara parlem... Ara el trobaré. Sí, és que a mi particularment m'ha passat en unes sabates que me duraren un dia, o sigui, me'ls posin a casa i se trencaren, ja ni allí, no li podem tornar els diners. Com que no podem tornar els diners? Sí, no, és que mira, jo vinc d'una associació de Facua, si me pots dur el full de cronar... Ah, un moment, ara Quirde, va telefonar al jefe i en seguida me tornaran els diners. Molt per bé. Què? Perquè l'empresa sap que una associació de consumidors i més Facua, que si se caracteritzem algo és per denunciar públicament els abusos de les empreses, pues, el pot perjudicar més. Vull dir, a més que si l'empresa és intel·ligent i vol conservar el client, el millor és que li tornes diners o li subsane la deficiència que tinga el client perquè conservarà el client. Si la ten mal, pedrà. Clar, clar. Home, ahir és molt interessant el que estàs dient perquè la unió fa la força, és una cosa que repetim constantment
Però, a més, n'hi ha una sèrie d'avantatges teòricament jurídics, perquè no tots els jutges ho saben, no? Però la llei el que diu també és que quan se presenta una reclamació a través d'una associació de consumidors, el tema de les costes és diferent o és un tractament diferent, perquè estan reconegudes les associacions de consumidors en la pròpia Constitució. Altra cosa és que a vegades s'oblida, no? Entonces, com tenim poc de temps, però teniu vosaltres, feu informació, feu folletos per saber un poquet els drets. Com, digueu-nos, com pot un ciutadà o una ciutadana accedir a la informació? La pàgina web vostra? Sí, la nostra pàgina web és facua.org, molt fàcil, facua.org. En la pàgina web n'hi ha un apartat... Bueno, de fet, ara la pàgina web és nova de fa uns mesos, que varen llançar juntament amb un assistent virtual, un chat GPT, molt bé. Que tu li pots preguntar i te pot donar algunes respostes. Com és funciona? A través de WhatsApp, el chat? No, en la mateixa web n'hi ha un bocata que tu li cliques i en si ja pam, te pots parlar en ell. Però a més d'això és que nosaltres tenim un apartat que és tus derechos, en foco.rg tus derechos, on pots veure un poquet partint per seccions, per sectors, els diferents sectors, preguntes freqüents, on t'expliquen la resposta i a més te posen l'articular, la llei, per a que tu puguis consultar-la. I bueno, també, juntament amb la web, hem tret una aplicació que té un sistema d'alertes i que permetís d'alguna manera també pues, rebre notificacions sobre notícies que poden ser notícies de casos que hem resolt, que potser vols dir, bueno, en part també és una manera de donar a conèixer les nostres victòries, però també és una manera de que la gent sàpiga que pot reclamar si a lo millor li passa algo paregut o similar. Després, alertes sanitàries, de tot tipus, que en la nostra web pues, contem un poquet el dia a dia de les associacions territorials, però a més pues, contem informació que poden servir també per a donar-te compte que el que t'està passant al millor sí que és reclamable. Teniu algun tipus de revista, butlletí electrònic que se pot la gent subscriure? Sí, una vegada tu te registres en la web pots sol·licitar diàriament un resum del que es publica o setmanalment un resum del que s'ha publicat en la setmana i després tenim una revista que es diu Consumerismo, que és una revista ja més sossegada, bimensual, en la qual hi ha articles d'opinió, més en profunditat, més sobre temes que poden estar en el dia a dia. Després, sobre formacions, nosaltres en l'associació a nivell valencià pues, intentem fer una sèrie de 4, 5, 6 xerrades a l'any de la nostra guixen, de la nostra iniciativa, i després darrerament, en els darrers anys, tenim propostes d'Universitat de València, d'Universitat Catòlica de València, d'associacions en el conveni que tenim signat en Comissions Obreres, fent xerrades 2 o 3 a l'any també sobre diversos temes. Aleshores, ahir és una manera també pues, revertim en la societat tot allò que nosaltres podem d'alguna manera pues, donar informació i fer que l'usuari, el ciutadà, tinga aquesta informació per poder lluitar per els seus drets. Quants socis o socis teniu ara en FACUA, en Comunitat Valenciana o País Valencià? Socis titulars plens, si no recordo mal, uns 2.400. Sí. 300. Està molt bé, està molt bé. I adherits, crec que són el voltant de 7.000 socis adherits, que són simpatitzants, registrats en la web. Molt bé. Què té que fer la gent per fer-se associar-se i què quota se paga o què responsabilitats ne té? Ara mateixa estem en abril, nosaltres diguem, posem la quota en funció del temps que queda, perquè és una quota per any anual. Este any han sigut 104 euros donar-se d'alta en FACUA, estem tractant bueno, des de fa ja prou anys, no? Des del 2012, si no recordo mal, el nostre objectiu és ser independents econòmicament de qualsevol tipus de subvenció pública, encara que les demanem, perquè com has dit, estem en la Constitució, som agents socials i tenim dret a demanar-les i les demanem, però també som conscients, i tot això ve també per el conflicte del 2012 del famós medicamentazo, si no recordo mal, d'Anna Pastor, nosaltres vam denunciar-lo i el Ministeri de Sanitat va amenaçar en il·legalitzar-nos quan varen fer l'escrit, diguem, és que nosaltres depenem de vostè, vull dir, som del seu ministeri, no és que no tinguem res a veure. No varen rebre contestació i varen llançar una campanya en persones simpatitzants o socis de FACUA, que eren pues, actors, presentadors,
presentadors, periodistes, etcètera, etcètera, que es varen recolzar en ese moment. I des d'ahí el nostre objectiu en tots aquests anys és intentar d'iniciar independència econòmica que ens permetisca, pues, si tenim que dir algo contra el govern de torn, autonòmic, local, no ens puguen després... Si sí, tindre independència total. Total. I aleshores, en aquesta quota, el que tens, que em preguntaves, pues, tens dret a rebre assessorament jurídic, a tramitar totes les reclamacions que puguis tindre al llarg de l'any, qualsevol tipus de consulta, pues, algo, no falta que sigui una reclamació, sinó una consulta d'algo que has comprat i tens un dubte. En la nostra web hi ha molta informació a l'abast de tothom, però si ens escrius, pues, nosaltres tractem de, a la major brevetat possible, donar-te resposta. També tindre en compte que com a associació, pues, moltes vegades anem al límit i ens costa marcar uns terminis que nosaltres ens agradaria que foren molt més curts, però bé, en la mesura de les nostres possibilitats, pues, anem contestant i anem tramitant les reclamacions. Així sí que fem una reafirmació de que moltes campanyes que n'hi ha d'equips d'advocats privats, pues que a la gent si té que buscar un servei d'assessorament, que busque una associació de persones consumidores, que és molt més transparent, que és molt més forta i sap que van a defensar directament. No vull dir ninguna marca, però a vegades n'hi ha campanyes molt agressives per a fer-se ahí també. No sé si teníem alguna pregunta o alguna qüestió que diuen des de control. Val. Bueno, pues acabem així l'entrevista. Teniu xarxes socials també. Com podem trobar-vos en xarxes socials? Facua. Poses Facua en un navegador i tindràs el Twitter, l'Instagram, el TikTok inclús, també en YouTube, i després també estem fent un podcast en el qual en YouTube s'ha emitit en els 6 mesos, no? Més o menys, sí, ha estat emitint-se, i aquest podcast també és una manera també de comunicar i de mostrar un poquet quins són els teus drets. Podcast que passaven per així, que s'han quedat orfres d'en ocasiones veu fraudes. Sí, és que acaba ja la temporada, no sé a veure si renova, però esperem que continuï. Per cert, ens preguntàvem per així per aquesta campanya pel tema de la pujada del preu dels aliments als supermercats i si podeu contar un poc al voltant. Sí, nosaltres tenim diversos cavalls de batalla. El més gran fins ara era el de la llum, però pareix que el de la llum s'ha tranquil·litzat un poquet, i el darrer any, des de que se va anunciar la rebaixa de l'IVA en 2022, desembre, 27 de desembre de 2022, al llarg de tot el 2023 hem agafat, crec que són 9 supermercats de referència, més coneguts, anem a dir, en 1.000 productes. I aquests 1.000 productes recollits en marques blanques i alguns dels principals productes o referents de la llet, de tal. I el que hem fet és fer un seguiment. Per a què? Per a que hauria haver fet el Ministeri i haver controlat i haver vist que no n'hi havia aquesta ganància econòmica que prohibia la pròpia llei, pues denunciar-ho. I han continuat en 2024 i suposo que anirem continuant, perquè una vegada ja tens el múscul fet, pues vas continuant fent-lo, i és una manera també d'anar pues comunicant les pujades, les baixades. No, això és molt, molt interessant, perquè la potència, l'empoderament de les persones com a consumidores realment és molt potent. És a dir, que donar informació i que el consumidor responsable, no només que s'entén a vegades per al medi ambient, però sinó també en les decisions de compra, se pot influir en el mercat també. Sí, això també ens agrada a nosaltres matisar en les xerrades que fem. Se pot influir, però d'una manera limitada. Hem de ser conscients. I després, que moltes vegades consumidors responsables, però no ens sentim responsables de moltes coses, perquè hi ha moltes vegades que ens obliguen quasi a fer uso de segons quines plataformes virtuals o de segons quins mitjans de compra, encara que tu digues, pues, en esta empresa estan abusant i si no tinc un altre remei i tinc que acudir ahí, què anem a fer? Vull dir, responsables... No, n'hi ha un marc jurídic, sí, que n'hi ha que fer que se respete, i per això les regles d'això s'han de respetar, però també dins d'aquesta qüestió que comentàvem, pues, vull dir, una decisió
dius, bueno, no són molts, bueno, 2.500 persones associades, més la gent simpatia, més la gent, és una potència important. Sí, sí, no, i n'hi ha moltes vegades que n'hi ha canvis, n'hi ha exemples, el tema de, per exemple, el tema de la capa d'ozono, claro. Quan hi ha un moment que de repente, això ho parlàvem en una conferència que feren sobre canvi climàtic i quina és la influència que tenim el ser humà en aquest canvi climàtic que existís i és evident que s'ha estudiat durant els anys, quina és la nostra mà. I en aquest moment, en aquest cas era Andreu Escrivà, no sé si sí, el coneixeu, sí, pues va contar el cas del CO2, quan una de les grans multinacionals del món, que era la principal productora de productes d'aquest tipus, va decidir per una pressió social dir, pues no vaig a seguir això, i de repente, pum, els gasos, o no fa molt, l'oli de palma. De repente n'hi ha un consens social que du a que se no s'utilitzi, però de fet l'oli de palma tampoc és tan roïn, és un altre oli vegetal, però n'hi ha un consens social que diu que no és bo, i de partir, aleshores sí, és veritat que podem tindre, però se té que donar i segon part, que és consens social, de que la societat... No, però vull dir, els grans canvis en la societat han sigut perquè alguna gent ha començat a fer-ho, parlem de l'objecció de consciència, parlem de la igualtat de les dones, moltes de les coses han sigut gent pionera que al final ha aconseguit una massa crítica que aplega el consens. Però bueno, pues acabem així. Una última crida, Domènec, te veig ahí en ganes de dir alguna cosa. Una última crida, perquè després posarem en la descripció del vídeo tota la informació i la forma de contactar. Evidentment, com a president de l'associació, la crida que faig és a tota la gent que estiga escoltant-nos, pues que trobe la necessitat d'afiliar-se, perquè l'afiliació i el pagament de la quota és el que ens garantitza tindre un local, tindre un advocat treballant, tindre dos administratius, tindre personal treballant per a els consumidors. Sense aquells socis que paguen la quota, seria impossible mantindre una associació. Ese local del qual parles, no l'hem dit. Esteu en el carrer Albacete. Està en el carrer Albacete número 35 baix de la ciutat de València. Ahí obrim totes les dies de matí i vesprada. De dilluns a divendres i les vesprades de dilluns a dimecres. De vesprades de dilluns a dimecres, de 4 a 7 i pel matí de 9 a 2, si no m'equivoqui. I bueno, i el telèfon sí. 954 pare mentira, però se me n'ha del cap. Jo tinc un mòbil, però no sé si... 688-954-954. 688-954-954. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies per vindre. Com sempre diguem, moltes gràcies no per vindre soles, sinó el dia a dia que feu i estaré defensant a les persones consumidores. A vosaltres per haver-nos convidat.